Avui presten serveis les entitats socials a més de 1.700.000 persones de col·lectius vulnerables, que són els seus beneficiaris. Hem posat en risc, és així de greu, però és així de realitat, hem posat al risc una construcció històrica de dècades, que és la nostra societat o estat del benestar, com li vulgueu dir. Hem posat en risc. Portàvem una trajectòria de col·lisió. Us parlo, òbviament, des d'una perspectiva molt de professional economista, de que era insostenible la situació que portàvem, fins al punt, torno a dir, degut a que els diners s'han tornat poruts i els mercats financers estan tancats, corríem el risc de que fes fallida el nostre estat del benestar. Clar, això ens obliga a fer ajustos. Això ens obliga a fer ajustos per salvar l'estat del benestar. Aquest concepte genèric d'empresa penso que també ha de ser aplicat al món de l'economia social. Òbviament, estic parlant d'un tema molt genèric d'empresa, de gestió de recursos escassos, d'assignació de la manera més eficient i, lògicament, adreçats a l'objectiu social d'aquella fundació, d'aquella associació. Penso, a més, que l'economia social ens està donant un bon exemple. Les empreses d'economia social, insisteixo, centres especials de treball, societats laborals, cooperatives, han mostrat a tothom que els valors que les inspiren, aquests valors d'esforç, de compromís personal, etc., són els valors que haurien d'inspirar, en general, a les empreses i a l'economia, més enllà de les pròpiament d'economia social.